La jornada Unificat és molt més que una jornada d'esport. De fet, és un programa internacional que hem adaptat aquí a Catalunya i teníem moltes ganes d'ajuntar a persones amb discapacitat intel·lectual i a persones sense discapacitat intel·lectual, que això és l'esport unificat, que per nosaltres és la veritable integració. I és molt guatxi, conèixer la gent nova, d'aquí d'Amposta, i m'encanta. Que no nos fiquem barreres, que no digui que els que sou discapacitats esteu limitats. I la veritat és que ha sigut molt sorprenent com alguns del nostre alumnat de vegades no els deixava ni parlar, que ells prenien la iniciativa. M'ha aportat molt, estic molt feliç de poder donar el meu granet d'arena a que se sentiguen millor. Invito a tothom que pugui intentar col·laborar, compartir la nostra felicitat en ells també. Avui ha sigut un dia molt especial per a mi perquè ha sigut molt especial, ho he de dir. Ma mare estaria molt contenta.